Saldoni ha fet un poema. És d'avui, no? Està fresc. Acabat de fer, no sabíem si vindria i ja el tenim aquí. Saldoni, el teu poema fresc d'avui. La Lloll me l'aguanta. Me l'aguanto ben alta. No sé, el micròfon. No sé si és acabat, però m'he posat a escriure i m'ha sortit això. Potser s'allargarà. Es titula Elna perquè d'Elna van venir les urnes i van venir les butlletes. I després, tal com m'ha dit un bon amic de per aquí, van arribar per infinits camins. Elna és a sota del Canigó. Ja, segur que heu vist moltes fotografies d'Elna, que darrere s'hi veu el Canigó i quan és nevat fa molt efecte. Aleshores també hi barrejo el Canigó i hi barrejo també el que el Canigó representa per la nostra nació sencera. Ja us ho dic, no sé si és acabat, però de moment hi ha això. La Magda m'acompanyarà una mica, que sempre es posa aquí al costat. Quan dic versos a la plaça i sempre fa una mica d'acompanyament musical. Dues dones i un destí. Mentre no sigui dues dones i un cretí. Va, ara seriosament. Elna amb el Canigó per capçalera. Medievals claustres. Maternitat. Sagrades urnes de llibertat. Primer d'octubre, jorn ben guanyat. Estimi Elna i el Canigó, símbol perenne de la nació. Guardamar, Salses, Fraga, Maó. I l'Alguer escampa, llum de raó. Thank you.